Artistes del Bages és una sèrie audiovisual que bàsicament és per donar a conèixer tots els projectes artístics, tant musicals com d'altres disciplines, del Bages. Llavors es tracta d'una sèrie audiovisual on la música i els arts d'altres disciplines passen en directe in situ a l'estudi i podeu veure tota la música i això. I després això se'n fa un maridatge amb un vi de Pla de Bages, del celler del Bages. Sí, la veritat és que al Bages hi ha molt talent. Per preparar això vam estar buscant informació sobre artistes que hi havia i ens van sortir moltíssims artistes de gran talent i de gran recorregut. Llavors intentem donar a conèixer gent que està començant com gent de llarg recorregut, no? I hi ha disciplines diferents com pintura, dansa, avui tenim ceràmica, circ, tatuatges, vidres, fusta, etc. Sí, de moment ara això és una temporada que vam començar ara a l'octubre i està previst que duri fins al juliol i si tot funciona i seguim, vull dir, sabem que tenim artistes i talent com per fer les temporades que facin falta. Llavors l'any que ve, si tot va bé, es seguirà fent una altra temporada amb més artistes, més disciplines, més vins. Clar, penso que és supermaco perquè al final hi ha molta gent aquí al Bages que ens dediquem a l'art i és com posar-nos aquí tots junts i crear conjuntament, compartir. Sí, va molt bé, és com una oportunitat, no?, per tenir un canal més on explicar el que fas i bàsicament que la gent pugui conèixer-te una mica més, que a vegades hi ha els típics Instagrams, però bueno, arribar a més gent a vegades és complicat.